S'acosta a les diades nadalenques i solen ser unes dates perilloses per mantenir el pes corporal i per això és necessari donar uns quants consells saludables perquè es posin en pràctica durant aquestes dates. El primer consell és que cal siguis tolerant i flexible davant les circumstàncies. Per tant, no cal negar-te, a prendre aquests postres típics, dolços nadalencs, aquestes receptes, aquests plats que es preparen per les circumstàncies, sinó que cal viure i gaudir realment aquests àpats festius. Per altra banda, és molt important guardar les proporcions, és a dir, ja que no podrem controlar les racions consumides, caldrà que estiguin molt presents la part d'aliments d'origen vegetal, les verdures hortalisses, les fruites fresques i dessecades, la part de les llegums, de la patata, de l'arròs, de la pasta i els pans. I sobretot tots aquests aliments d'origen animal que són els que malauradament predominen en aquests àpats que realment siguin relevats a quantitats molt petites. Pels àpats festius, com que hi ha diversos entrants i també diversos postres, una cosa que podem fer és col·locar diferents tipus en el nostre plat, de manera que sabrem quines són les proporcions que realment prendrem dintre les eleccions que fem i a part, visualitzant tot el que tenim en el plat, podrem entrar i promoure aquesta sensació de sacietat. També s'ha de mastegar de forma suficient, menjar lentament, poder mantenir una conversa, que hem d'aprendre que aquests àpats més bé són un acte social, són una reunió amb familiars i amics. I llavors, els dies aquests que hi ha un àpat festiu inclòs, cal respectar els diferents àpats del dia, és a dir, l'esmorzar, fer un mig matí, el dinar, si és l'àpat festiu, però també berenar i sopar, o també, si és el sopar, hem de fer aquest berenar i aquest resta d'àpats festius com cal, perquè d'aquesta manera el que evitarem és aquestes menges compulsives que podem fer en un moment determinat com ens trobem davant l'àpat festiu i després evitarem sensacions de gana emocional que ens poden captar cap a poder menjar tot allò que és disponible i que és més abundant durant aquestes dates nadalenques. El segon consell, hem de saber que no hi ha un àpat festiu cada dia, sinó que la resta d'àpats els hem de fer com cal. Bàsicament els àpats festius es poden comptar amb els 6 dits de la mà. Són el dia 24, el dia 25, el dia 26, el 31, l'1 i el dia de Reis. Bàsicament la resta no són àpats festius, per tant la resta dels àpats s'han de caracteritzar, aquests dinars i sopars, per la frugalitat, és a dir, abundar molt aquests aliments rics en fibra, siguin tots aquests que hem indicat abans d'origen vegetal i llavors la part d'origen animal també que sigui molt més mínima i evitar que siguin preparacions molt greixoses i sobretot que siguin una consistència bastant triturada, és a dir, bàsicament cremes, sopes, purès, també la part dels musos, gelatines, etc. Tot això ens ajudarà una miqueta a descansar tota aquesta trituració que ha fet l'estómac en aquests àpats pròpiament més festius i més copiosos. Per altra banda, és intentar evitar els dolços tradicionals, és a dir, no cal que cada dia mengem aquests postres, sinó que aquests els rebem pròpiament en els àpats pròpiament festius. I intentar tant els dies festius com també aquests altres que no hi ha un àpat festiu, fer aquests 3 a 5 àpats diaris. D'aquesta manera, sabent que hi ha més disponibilitat d'aliments que la resta de l'any no hi són, fer picotejos que no toquen, sinó que tinguem tot el dia ben estructurat amb els diferents àpats i per res, aquests dies hem d'intentar compensar tota la part calòrica que hem pogut fer d'accessos la resta. El tercer consell és que les begudes alcohòliques també sumen. O sigui, sabem que aquestes celebracions, en aquests àpats festius, augmenten molt les begudes alcohòliques, tant siguin les de baixa graduació com les d'alta graduació. I hem de pensar que cada gram d'etanol ens aporta 7 quilocalories. Per tant, una copa de vi, una copa de cava xampany o també una canya de cervesa ens aportarà al voltant de 150 quilocalories i en podem prendre unes quantes al voltant de tot el dia. I després, per altra banda, qualsevol licor també suma prop de 200 quilocalories sense tenir en compte, aquestes begudes ensucrades que podem afegir per fer combinacions alcohòliques. Per altra banda, a la sobretaula hem d'evitar estar picotejant constantment torrons i dolços nadalencs. Hem de tirar més per la part de les infusions, per la part del cafè i sobretot tirar també més d'altres productes que també són propis d'aquestes dates però que tenen un contingut de fibra i de nutrients molt més importants que pròpiament els torrons i els polvorons, tota la fruita fresca i la fruita dessecada. Els dietistes nutricionistes de Nutriclínica Doctora Costa us desitgem que passeu unes bones festes nadalenques.